Per a l'aplicació d'un sistema de compressió amb vena de curt estirament és necessari seguir les següents indicacions. L'embenat es realitzarà de forma ascendent, des dels dits fins al buit popliti. Hem de recordar la importància de la zona del turmell, que és on s'exerceix el màxim benefici de l'efecte del retorn venós. S'han de protegir les prominències òssies, zones de fricció, així com el taló i el maleol. S'aplicaran des d'una a tres venes de curt estirament per poder exercir els 40 mm de mercuri de compressió, en funció del tamany de l'extremitat i l'activitat diària del pacient. És molt important que l'embenat sigui funcional. El pacient ha de poder deambular. Per això es realitzarà el canvi d'embenat segons pauta de les cures o màxim cada 7 dies. L'extremitat es mantindrà sempre elevada quan el pacient estigui en repòs i ben hidratada. I no hem d'oblidar que prèvia aplicació de l'embenat s'ha de protegir l'extremitat amb gasses o malla protectora.